Hola, bon dia. El tema d'avui que he triat ha sigut el de l'estalvi. Quin és el millor mètode per a estalviar? Al meu parer. Cada un que pense el que vulgui. És fàcil, no gastar. Quan dius això, te ve al cap, no gastar, te ve al cap en persones agarrades, que es volen tot per a ells, que pues arriba, jo què sé, arriba una boda i no fiquen res per al pla, ni de regal, ni res. O arriba un aniversari, els conviden i no són per a, no sé, tindre un detall en el... A veure, jo crec que estem mesclant conceptes. Una cosa és ser estalviador i una altra cosa és ser un avar, no? Tot és qüestió de matisos i de graus, no? Sí que està clar que si eres molt estalviador pues pots arribar a pecar d'això, d'agarrat, però no té per què. N'hi ha altres mètodes per estalviar, pues, lo típic de dir, bueno, pues una vidriola i ja anem ficant ahí totes les monedetes de menys d'un euro, o el canvi, o les monedes de 2 euros. Bé, això està bé per si estàs estalviant per a gastar-te-ho en algo, no? I així vas veient com va augmentant l'estalvi i no te sents tan mal en gastar-te-ho. Jo crec que això s'ho han inventat el Corte Inglés, aquesta forma d'estalviar, perquè te ho gastes. Realment l'estalvi és no gastar. Jo vinc d'una família de llauradors i els llauradors que se dediquen només a, per exemple, a la taronja, en el meu cas, o a l'albergina, cobren una vegada a l'any. Cobren la collita i ja està. I fins l'any següent no veuen un duro. Per tant, has de tindre en compte cada cèntim que te gastes, perquè te té que durar un any. No m'entra en el mòbil. Per tant, n'hi ha que fer molts números. Quina roba te compres, quanta roba te compres, quin menjar menges, què fas de menjar, que no se te faci el roïn en casa, que no te caduque en la despensa per haver comprat de més. Tot això és estalvi. I a mi m'han educat en això i jo crec que és, jo tinc ahir la millor herència que m'han pogut donar per el fet de pensar a l'any. Avui en dia, que el treball no és tan segur com a lo millor fa unes dècades, que igual tens un contracte indefinit o un contracte temporal o te poden reduir la jornada. Jo crec que és més important encara el fet de tindre un matalab, que diuen, no? El fet de poder dir, bueno, vaig a guardar per si me falla la faena, tindre ahí d'on tirar, no? Diuen, bueno, és que per això se paguen impostos, no? Per a que si tu te quedes sense faena, vagis al Servef i te donen una paga fins que trobes faena. Sí, això està bé. La cosa és que, i si no la trobes i se t'acaba la paga? I a més, és el dependre de que estigui aquesta paga, no? Dependre de que tingues un bon govern que hagi sabut administrar, a guardar, i que no se ho hagi gastat tot en recalificar terrenys i construir. I bueno, això.
crec que uno ha d'intentar buscar-se la vida ells mateixa, sense esperar a que vinga serveis socials, benestar social, encara que siga un dret, saps? Però que no siga sols la única ferramenta, sinó que jo crec que sempre el que uno fa sempre està millor fet, perquè saps que ho has fet tu i això te dona poder, no? El saber que tu pots socórrer-te a tu mateixa, no? Això és com la història de les vaques grosses i les vaques flaques, no? De quan s'aguarda per a les vaques flaques durant les vaques grosses. Això és de tota la vida. I bueno, fins ací era el concepte que volia treballar avui amb vosaltres. Vinga, moltes gràcies per veure'm. Adeu! Boop, boop, boop.